campus de Pollença. El mallorquí ha pogut compartir una estona amb aquest nins del campus RF5 que dirigeix la seva germana i exjugadora de bàsquet, Marta Fernández. Rudi s'ha pogut divertir amb el nins i desconnectar una mica abans de viatjar cap al Brasil amb la selecció espanyola. Rudi ha confessat que guanyar la medalla d'or a Rio seria un somni fer realitat. Gracias a Dios puedo decir que he conseguido todos los títulos posibles, menos la medalla de oro olímpica y el anillo NBA, que el anillo NBA me queda un poco más lejos, pero sería algo increíble, ¿no?, poder conseguir un oro olímpico. Sería un sueño hecho realidad y para eso estamos trabajando duro para poder conseguir ese objetivo. Sabemos que es muy difícil, no solo por la selección de Estados Unidos y por las demás, pero ojalá pudiera venir aquí y disfrutar de mis días de descanso merecidos con una medalla de oro en el cuello. Rudi Fernández ho té clar. Vol tornar de Rio amb una tercera medalla olímpica, després de les plates de Pequín i Londres. L'únic obstacle insalvable cap a l'or ha estat sempre la selecció dels Estats Units. Enguany, malgrat les baixes, els americans tornen a ser el rival a batre. Sigue teniendo una grandísima selección, casi todos creo que son all-star, y siempre pensando en que Estados Unidos es el rival a batir. La ilusión está ahí, creo que nosotros tenemos una grandísima selección, pero tenemos que seguir trabajando para conseguir pues que Estados Unidos no vuelva a ganar. Aquesta serà la quarta cita olímpica per a Rudi. Els seus darrers jocs... Ja em vol retirar o què? Aprofitar aquests jocs com si fossin els últims i intentar aconseguir sobretot una altra medalla, no? Una medalla que tindria accent balear amb Rudi i Sergi Llull i segurament el mallorquí, Àlex Abrinés. Ojalà que l'Àlex pugui estar a la selecció. No ha tingut sort en aquests últims anys amb lesions, etc. Esperem que pugui estar amb nosaltres. Ojalà puguem estar tots els balears, puguem representar a les nostres illes a un event com és l'Olimpiada. Rudi arriba a Rio després d'un any difícil per les lesions, però diu que se sent bé i està recuperat. El debut al Brasil serà el 7 d'agost davant Croàcia. Rudi és un dels veterans de l'equip. Els nervis per anar a uns jocs han quedat enrere. Seria aquest any la meva quarta Olimpiada amb 31 anys i bé, ja els nervis els deixes perquè ja tot això ho has viscut, però sempre la il·lusió està. Rudi Fernández aprofitarà els pocs dies que Escariolo els ha donat de descans per estar amb els nins del seu campus.